Soc un Josep Valtònic, tinc 24 anys i quan tenia 18 anys vaig ser detingut per la Policia Nacional per les meves cançons. He estudiat informàtica i fins ara he fet feina en una fruiteria. Mai hagués pogut imaginar que acabaria a la presó per les meves cançons. Demà pot ser tu.